Bueno, doncs fins aquí hem fet una mica d'introducció, però ara ve la xerrada, que és del Jordi Adell. I bueno, en tot cas, nosaltres aquí ens aixequem. Sí que abans l'Enric em deia, digues una cosa de la granota, perquè ha sortit la granota, i potser hi ha gent que no en té ni idea per què la granota, però res, una pinzellada. És el logo de l'entitat, perquè els joves que en el moment es va crear l'entitat van decidir que fos el logo de l'entitat. Era la mascota d'uns campaments. ITEP és el nom brillant de Ecologic Boys. Podeu comprovar que si anaven agafant granotes molt ecològics, no eren, però ells s'hi consideraven. Llavors aquesta granota té molt sentit. És perquè és el que van voler els primers joves, però sobretot és el seu llenguatge. El TEP era un tag, perquè eren grafiteros. Més enllà del d'Ecologic Boys, és el símbol de l'entitat. Llavors, bueno, per això la granota. Doncs passem al Jordi Adell. Mentre es connecta i no, el Jordi no hem tingut oportunitat de saludar-nos, ara ens direm hola quan estiguem una al costat de l'altra. Dir-vos que quan li vaig preguntar al Jordi com vols que et presenti, va dir, fes-ho senzill, digues que sóc el Jordi Adell de Castelló i que no tinc la culpa. Que sí, va ser això, literalment. Bueno, la veritat és que és una persona molt coneguda a la xarxa per ser el professor. A veure si aconsegueixo que es posi vermell, cosa que és difícil ara que està tractant d'arrencar la presentació. Has jugat molt amb els vermells? El vermell es veu molt mal, però diu la revolució educativa de les noves. Doncs deia que és el professor, però no perquè sigui professor, sinó perquè s'ha convertit en el professor de la xarxa, no per ser doctor en filosofia, educació, per dirigir un centre molt dirigit que utilitza àmpliament les TIC i la relació amb l'educació, sinó perquè és un referent a la xarxa. I com que està aquí, doncs, li passem la paraula. Pues molt bé, moltes gràcies. Ara mateix jo me n'aniria corrents a casa després de veure l'audiència i d'haver escoltat tot el que feu, etc. Per què? Pues perquè no sé si coses que jo puc contar puguen aportar alguna cosa. Jo ho faré amb tota la bona voluntat. Anirem rapidet. Com sempre m'he preparat, no sé quantes diapositives, algunes les passaré de pressa, però abans us faré algunes preguntes. La primera de totes m'interessa saber quanta gent hi ha a la sala que siguin mestres o profes d'institut, estiguin vinculats a l'educació formal, al seu braç, veure? Hosti, molta gent, vale. Hi ha 10 diapositives que no volia passar, que ara les passaré. Quants esteu relacionats amb el que podríem anomenar formació informal, no institucional? Seu el braç? Vale. Doncs des de la part final tampoc les llevaré. Bueno, el que me llevaré va ser la jaqueta. Bé, si voleu comencem. Jo sol començar amb preguntant algunes coses sobre l'audiència. Alguns de vosaltres vos conec, uns altres no. Si vos pareix, ho fem rapidet a braç alçat, d'acord? Si no, jo em faig una idea de què coses no cal explicar, què coses cal incidir un poc més, no? És una mena de test de visitants i residents. Ja sabeu que és una categoria que ha substituït a tot el rotllo aquest dels nadius digitals, etc. No? Comencem. Aquesta és la primera pregunta. Quants de vosaltres escriu regularment en un blog, al seu braç? Vivancos, molt mal. Ja ho sé, ja ho he notat, no te creguis que no. Molt bé, baixeu. Formes que... Quanta gent forma part de més d'una xarxa social, al seu braç? Wow. Quants actualitzeu Facebook o Twitter el vostre estatus diverses vegades al dia? Això és quasi tothom. Quants, abans d'anar a Google a buscar, preferiu preguntar als contactes a través d'una xarxa social? Tu sí, molt bé, i tu també. A veure, si preguntes en Google i t'ixen un milió de coses i no saps per què la primera és un tema. Si necessites algo i preguntes als teus contactes de confiança, imagina que jo pregunto algo i el Francesc o el Jordi em contesten. És un altre tema, d'acord? En això em referia. Quants teniu un mòbil d'estos superguais i aneu connectats tot el dia? Se vol braç. Oh, sóc un quant de pijo. Quants teniu les fotos a la xarxa en lloc de casa? O un àlbum, o a l'ordinador. Vale, no està mal.
I quants tenen un gravatar? Estàs de nota. Tu tens gravatar. Molt bé, molt bé. Molt bé, el Carles. El gravatar és una cosa molt xula, que quan escrius a un blog i contestes i poses la teva adreça de correu al blog, si el blog està connectat en aquest servei, surt la teva foto xicoteta. Heu vist que alguna gent contesta i li surt la foto? Això és el gravatar. És una xorrada, però simplement era per a epatar. Com totes les altres, la major part de la gent diu que sí, que en té, que ho fa, etc. Està era per a que hi hagués menys gent. Bueno, si us pareix, seguim. Si has contestat no a la majoria a la major part d'aquestes preguntes, algú ha estat, és el que s'anomena un visitant. Què és un visitant? Pues algú que està de visita. Fa servir, utilitza, maneja bé. No hi ha ningú tipus de presumpció sobre la competència tecnològica en el concepte visitant, d'acord? Però és algú que no deixa pozo, no fa caliu, allà per on passa no deixa una marca. En canvi, si la major part de vosaltres heu dit que sí, sou el que s'anomena un resident. Què és un resident? Algú que viu allà. I algú que té una identitat i una presència permanent a la xarxa. Té diversos avatars, té una identitat digital, possiblement una o diverses. És conscient d'ella i la cuida, l'alimenta, la desenvolupa i sap que no dona igual posar una foto d'una certa manera que una altra en les xarxes socials, etc. És a dir, és conscient de que a part de la seva identitat al carrer física, té una identitat al món de les xarxes. Això seria un poc el principi. Anem a parlar un poc de què vaig a parlar. M'agradaria parlar de tres coses. Com sou tots convençuts, la part primera sobre la revolució digital serà molt breu. La segona part parlaré de l'escola i dels problemes que tenim a l'escola. Com sou tots mestres, també serà breu. La tercera parlaré de les persones i de l'aprenentatge informal, que tal vegada sigui el tema que més li vagi a l'acte que estem. I finalment, entre tots, si voleu, traiem algunes conclusions. El que vos porto és un poc la visió des de la universitat, des de la investigació, no des de la praxis, que és el que feu així, sinó des de la reflexió sobre com les noves tecnologies estan o no canviant el que fem a les escoles, el que fem fora de les escoles, el que fem relacionat amb l'educació. I si vos pareix, comencem. Què és tot el rotllo de la revolució digital? Pues bueno, és molt senzill, és un canvi de model econòmic, així com sona. Això es compta en euros, en gent que treballa en un sector o treballa en un altre. Quan part del sector terciari de serveis produeix béns i serveis intangibles relacionats amb la informació, etc. Estem davant de la societat de la informació. Les nostres societats eren primàries i es dedicava a l'extracció de béns, a la mineria, a l'agricultura, sector primari, després secundari, transformació, terciari, serveis i part del sector serveis és el que treballa amb la informació. A mi m'agrada més dir la societat del coneixement, perquè els pedagogs distingim entre informació i coneixement. Altres professionals no ho fan i altres pedagogs d'altres països no. Però coneixement és informació assimilada i acomodada en terminologia piagetiana. És informació que l'han passada de les nostres idees prèvies i dels nostres coneixements i que ens permet transformar i produir nova informació. Per això la societat de la informació es deu fonamentalment a una cosa. Es deu a un procés tecnològic que en els darrers 50 anys ha convertit tot un seguit de tecnologies, sectors, modes d'informació, formes de codificar la informació en zeros i uns, en una manera discreta o digital de codificar, almacenar, transmetre la informació. És molt fàcil d'entendre. Abans, si volia escoltar música, anava a una tenda de discos, comprava un disc. O, si volia un llibre, anava a una llibreria, comprava un llibre. O, si volia llegir un periòdic, anava a un quiosc, comprava un periòdic. Si volia fer fotos, me comprava una càmera, anava a revelar el carret, al cap d'una setmana te'l tornaven per descobrir que 34 de les 36 estaven mogudes, lo normal, i tenia dos fotos bones. I si volia fer una pel·lícula, necessitava un tomavistes, un Super 8, etc. Tot això són maneres diferents de codificar informació, processos diferents de treballar en ella, d'embagatzemar-la, de codificar-la i de transmetre-la. Són sectors econòmics diferents, també. Vull dir, el sector de la fotografia no tenia res a veure en el sector editorial. Bé, què ha passat en la digitalització? Al canviar la tecnologia, al canviar i generalitzar-se algunes tecnologies, alguns sectors s'han adaptat per a continuar guanyant diners i tenint un bon model de negoci en la nova tecnologia. I uns altres no. De fet, la major part no. Anem a dir-ho clar, la gent que guanya molta pasta no té ningú interès en canviar i no veu que acabarà baix del pont.
Bon, diré dos o tres. Mireu, Prisa. Prisa no ha entès mai de la vida la digitalització. És problema d'ells. Kodak, us en recordeu de Kodak? Eren els amos. On estan? Nikon i Canon. Gent que fa fotografia, les empreses de fotografia digital grans van tardar anys en entendre que el futur era això, que no hi havia qualitat, que no sé què, etc. La indústria de la música, qui guanya de tot això? Steve Jobs, Apple, iTunes, un tio que no fa música, ni ven música, però que va saber posar-se entremig, entre qui vol escoltar música i qui vol vendre música. Les grans companyies de música se van dedicar a demandar als Boy Scouts als Estats Units perquè cantaven cançons al redor de la foguera i no pagaven els drets. Així tenim el cas de les GAE, que ha arribat a extrems ridículs. Això és simplement, diguem, reaccions de sectors que no entenen per on van els tirs o que si ho entenen, el seu consell de direcció i d'accionistes no es deixen prendre mesures. El pròxim que va caure, o que sabem que caurà, és este. La meva predicció, el dia que Google, Apple ja ho ha fet, el dia que Google i altres empreses diguen hosti, hi ha diners a guanyar en el mercat del llibre de text, oblideu-vos de les editorials de tota la vida. En els Estats Units ja hi ha moviments, però el llibre de text no el toquem, que és un dels meus temes favorits, no? Deixem-ho ahí. Tot això és la convergència digital i per explicar el que és digital i la diferència entre el món analògic sempre empleo una metàfora, que és esta, la metàfora de l'ampolla d'aigua. Bàsicament, perquè allà on vaig a donar una xerrada sempre hi ha ampolles d'aigua. Si jo agafo esta ampolla, l'obric i vos la passo i cada un pega un traguet, què penseu que passa? Pues que allà al final possiblement ja no vos aplegue. Vale. És un bé que es consumeix i desapareix. Però en esta presentació que jo tinc així, si jo la penjo en internet al meu blog i vos dic que feu una còpia a tots vosaltres i tots els vostres familiars i tots els vostres alumnes i els amics i tota la gent del vostre poble i és de la colla i jo me quedo sense presentació. A veure, és molt senzill compartir coses digitals i és molt fàcil ser generós en lo digital perquè no renuncies a res. Jo tindria que fer un, bueno, renunciar a l'aigua per a compartir-la amb vosaltres, però jo no renuncio absolutament a res. Molt bé, eixa mentalitat analògica digital tan diferent, lo digital té característiques i propietats molt diferent a lo analògic, als béns analògics, n'hi ha certs llocs on no ha entrat. Un dels que no ha entrat, estimats, estimades, és l'escola. Ha hagut canvis en el món del treball, però ha hagut canvis brutals. Sectors sencers han desaparegut. La producció més maquinal s'ha traslladat a països com Xina, com Orient, amb sous ridículs, amb ninguna garantia, etc. I quan els xinesos que van en aquest camí demanen drets, se traslladarà a Àfrica, no vos preocupeu. És a dir, no hi ha ningú perill de que les empreses capitalistes no troben un lloc on puguen produir més barat i en menys drets i en més males condicions que ara. Aixos canvis en el món del treball en el nostre país no s'han entès. I no s'han entès i ens han condenat, i estem condenats ara mateix, jo soc molt pessimista, a ser un país de paella, de tortilla de patata i de camareros. No s'ha invertit en investigació i desenvolupament, no s'ha invertit en coneixement, no s'ha invertit en art, no s'ha invertit en producció de béns intangibles, no s'ha invertit en disseny. I l'única alternativa que ens queda és ser, tal vegada, el resort d'Europa. Ahir vam fer un programa en la sala, hi havia gent del sector immobiliari dient que això hi havia que reavivar-ho i que hi ha molta gent en aquest país que si no és per la rajola no menjaran mai perquè no estan qualificats per fer res més i per tant sol·licitaven dels poders públics tornar altra vegada al model de rajola, de playa, de paella i el turisme diguem barat. No? Hi ha, parlant que diu, hi ha grans extensions de costa que doncs no sé on hi ha grans extensions de costa sense això. En aquest sentit, soc molt pessimista. En un cert moment tindrien que haver fet coses que no les han fet. Però bueno, jo crec que encara estem en el temps d'algunes coses. Canvis potentíssims en l'economia, canvis en l'organització social, canvis inclús en el concepte de cultura, fins a una cultura de participació. Ho diré només en un concepte. Front a la visió que té doncs no sé, el ministre de Cultura, bueno, deixem-ho per després, l'anterior ministre de Cultura, de cultura com a consum cultural, cultura com a indústria cultural, cultura com a sector productiu, els joves d'avui en dia, la tecnologia posa en les seues mans uns elements tan poderosos, no tan sols per consumir cultura, sinó també per produir-la i difondre-la, que se veuen d'una altra manera. Sempre poso un exemple. És apabullant. Des de que es va publicar el Harry Potter 7, sempre conto el mateix, molt avorrit, fins en anglès, fins que es va traduir al castellà i penjar en internet per baixar-se'l gratis per la xarxa, van passar 8 dies, un llibre de 800 planes. Això va ser
els fans de Harry Potter que estaven preparats, organitzats, esperant-lo i que el van traduir. Però el més acollonant de tot no és el següent. La gent que va traduir Harry Potter no li feia ninguna falta traduir Harry Potter. Llegien i entenien en anglès. Ho van fer perquè els que no llegien anglès pogueren llegir-ho. És a dir, els seus col·legues dels foros mundials on estaven parlant de Harry Potter tot el dia. L'editorial espanyola encara s'està preguntant com és possible traduir un llibre en 8 dies. N'hi ha una paraula, crowdsourcing, que ho faci la massa. Simplement és organitzar-la. I aquests exemples espontanis de crowdsourcing o de coses que fa la massa de gent són superbons per a l'educació. El dia que mos entra al cap que som 800.000 mestres en aquest país, que ne som un carro de gent i que junts podem fer grans coses, farem grans coses. Mentre pensem que estic sol en la meva aula, en la meva escola i que ningú més té les mateixes preocupacions que jo ni li interessa el mateix que a mi, seguirem sent pues, com formigues i l'os hormiguer ens seguirà perseguint i menjant. Eixa suposa la idea. Eixa cultura de participació pot fer que, si voleu una metàfora, avui hi haurà moltes metàfores visuals perquè apleguen més que les paraules. Jo diria que les estructures antigues han caigut en la nostra societat i les noves encara no estan en lloc. Hi ha moltes coses que no tenim clares. Hi ha una reforma del Codi Penal en marxa per a castigar en un any de presó a qui divulgui imatges de sexting sense permís de los o les interessades. És a dir, tenim un delicte nou. Tenim situacions noves a les xarxes que fa que la legislació no respongui d'elles. Per exemple, les lleis sobre la propietat intel·lectual estan clarament sobredimensionades. Els meus estudiants sempre es posen un exemple molt senzill d'entendre. Quina era la pena per robar un cavall a l'oest? Es posava la forca, es penjaven del coll, no? I dius, i qui fa les lleis a l'oest? Els ganaders. Clar. Qui fa les lleis a la nostra societat? Els amos del copyright. No les fan els ciutadans que volen disfrutar de la cultura. Aleshores, per ahir teniu vídeos d'un abogat, David Bravo, que diu que si vols música més val que vagis i la furtes, perquè la pena és menor que si la baixes d'internet, si la difons, etc. Però bueno, vivim en un moment en el que hi ha moltes contradiccions i que la societat nostra apenes està donant resposta a molts dubtes. Antes de tret periòdics, el periodisme té una crisi brutal, perquè amb internet no pot viure, sobretot si regales continguts, i sense internet no pot viure, perquè perd influència, perd anunciants i perd de tot. I no saben com dimonis acabaran. Hi ha models que se postulen com a superguais, però jo tinc els meus dubtes. Vull dir que si la gent del Huffington Post no cobra, és un model fantàstic per a l'empresari, però no sé si tindrem un bon periodisme, un periodisme de qualitat, sense cobrar. Serà més bé amateur. Bueno, va. Si voleu una metàfora, són com a dos grans mons en col·lisió, l'analògic i el digital. I aquesta mateixa col·lisió que passa a la societat, en les lleis, en l'economia, passa al nostre cervell. Passa així dins. De vegades te sorprens a tu mateixa pensant analògic, quan deuries pensar digital, comportant-te com si les coses s'esgotaren, com si els béns s'esgotaren de consumir-los, o com si compartir coses en els demés fos un sacrifici. Hi ha que fer un esforç per a tornar o per a pensar d'un modo, diguem, digital. I què està passant en educació? Aquesta imatge vos agrada. És al·lucinant. Quan la vaig veure no vaig poder resistir. I què passa en l'educació? Pues l'educació passen poques i moltes coses. Tenim dificultats, clar. Ara venen les metàfores marineres. N'he preparat unes quantes. Si voleu enterar-vos de què pensen els mestres sobre, per exemple, Educa2 Perú, vos recomano l'informe de Ciberespiral de Catalunya, sobretot l'apartat de conclusions. N'he tret una de les que moltes que hi ha. És una bona idea mal aplicada. Però hi ha moltes més crítiques. I hi ha crítiques al propi col·lectiu docent que no hem sabut utilitzar les TIC per a transformar de manera radical l'educació que estem donant. No hem sabut fer una educació transformacional o transformativa, com vulgueu dir-li, en lloc de reproductiva, la mateixa que estàvem fent. I per què? Pues bueno, la meva hipòtesi és que les noves tecnologies, pese a lo que les revistes de tecnologia diuen, que i vos volen vendre, s'utilitzen des de les estructures de pensament de mestres i d'alumnes, de les persones en general. És a dir, les creences i teories, sobretot les implícites, les no formulades, que són les que duren més, les més dures de llevar, no se lleven ni en aigua calenta, són les que determinen la visió que tenim de les noves tecnologies. I aquesta visió privilegia en la major part del professorat l'ús transmissiu del coneixement i, per tant, l'ús per a transmetre coneixement o informació per part de la